Som davant del número 24 al carrer de Craywinckel, al barri del Putxet, a Sant Gervasi. La casa on Marià Manent va venir a viure amb la família cap a l'any 1932. Marià Manent nasqué a Barcelona l'any 1898, la data que marca el final de l'imperi colonial espanyol, un moment de canvis profunds i d'inici d'una nova època, en especial per a una Catalunya en plena efervescència social, política, econòmica i cultural. Fill d'una família benestant, originària de Premià de Mar, son pare havia emigrat a l'Amèrica del Sud, concretament al Gran Chaco, aquell immens territori entre l'Argentina, Bolívia, el Brasil i el Paraguai, on va passar bona part de la seva vida dalt d'un cavall, en un entorn marcat per l'aventura i la naturalesa. Una experiència vital, la del pare, que contrasta i força amb la del seu fill, Marià, barceloní, home de lletres, amant de l'ordre i de la mesura, fidel als ideals noucentistes i als paisatges civilitzats i mediterranis que impregnen tota la seva obra. Marià Manent va estudiar comerç i idiomes, amb una atenció preferent a l'anglès, en contrast amb la majoria dels seus coetanis que s'inclinaven pel francès. Amb tot i sense una formació universitària, ha passat a la història com un dels grans representants de l'home de lletres català del segle XX. Poeta, traductor, crític literari, promotor de revistes culturals i editor, va ser una figura activa i constant en el món cultural barceloní des de principi dels anys 20 fins a finals dels 80. La trajectòria de Manent està íntimament vinculada a la creació literària, a la divulgació i a la voluntat d'obrir la cultura catalana a les grans tradicions universals. Especialment destacable és la seva tasca com a traductor de poesia anglesa, així com el seu interès per la poesia xinesa. Amb una obra presidida per la finor estilística, la serenor i el sentit de la natura i de la mesura, Marià Manent encarna la continuïtat dels ideals noucentistes i el diàleg constant entre cultura, vida i paisatge. Manent és, en aquest sentit, un deixeble fidel i destacat de Josep Carner. Tota la seva comesa, tota la seva obra gira entorn d'un mateix nexe comú, fins al punt que sovint és difícil discernir on comença i on acaba la seva poesia i quin espai ocupa dins del conjunt de la seva producció de creador literari, la tasca de traductor, antologador o editor. Tot forma part d'una feina unitària, metòdica i inextricable, presidida per un mateix esperit de coherència i de mesura. En paraules seves, els meus modestos assaigs d'interpretació de lírics estrangers em semblen inseparables dels versos propis. Els seus poemaris no són nombrosos, i el primer, publicat quan només tenia 20 anys, és La branca, de 1918, d'on podem escoltar aquesta elegia de l'estiu. En aquest poema ja apareix una de les constants de l'obra de Manent i en ocasions també del noucentisme, l'evocació d'un temps perdut a través d'un llenguatge simple, clar i d'una emoció continguda i elegant. Ara que és fos l'encís de la tardor i el primer fred a ciutat ens tormenta, he recordat la fina estació del mosquit sonor i la menta, quan el poblet dispers ens alimenta del fruit dels seus conreus i la claror de la pineda vellutada i lenta. Car em sentia un poc enyoradís d'aquella clara font virgiliana i de la noia que em feia un somrís menjant la poma o la magrana i les perles del vas endegudís li queien a la brusa d'indiana. I d'aquell altre d'un país llunyà que s'enrogia un poc per la drecera i jo li dava la mà per saltar al marge vora l'olivera. El meu paisatge he recordat també que m'ha semblat tornar a viure aquella hora amb l'ample estol virulat i lleuger que em passava rient a la vora, fregant el núvol d'or i l'esbarzer. I encara he vist la trinitat dels pins i els cepques d'aura de la tarda, l'ermita d'or, el pou i l'olivarda i el bruc florit que ens guia pels camins. I he recordat els riures insistents i els jocs d'atzar i de fortuna, el llum venecià que es riu dels vents i la claror dels ulls i de les dents i les paraules lentes a la lluna. Quan un diria que és tornat infant, veient l'estrella com rellisca i tomba, i encén l'esponja i s'ha cansat ventant perquè s'enfili una grotesca bomba. I arriba un baume del bosc adormit quan la lluna somriu i va amagant-se. I l'agut violí sona el mosquit, mentre una rosa al trau us ha florit, veient l'amiga com se'n va a la dansa. Després de La branca, de 1918, vindrien La collita en la boira, de 1920,
L'ombra i altres poemes, de 1931, i més endavant, obra poètica, l'any 1956, La ciutat del temps, en 1961, i finalment El cant amagadís, inclòs a la seva poesia completa, publicada l'any 1986. Sentim el poema L'ombra, que dona el títol a tot el poemari de 1931. Tristesa perfumada, rossinyol de la nit. Amb sospirs, el meu son vas fent una corona. El coixí feia olor de taronger florit. Oh, rossinyol, colgat d'estrelles i d'aromes. Però si em desvetllava, he vist que era de neu al jardí i aquella ombra hi venia, daurada, i es glaçava un somriure entre sa boca lleu, com l'aigua de la nit dins una rosa amarga. La seva obra poètica publicada corre paral·lela a la seva dedicació al seu dietari personal, que abasta la vida adulta de Manent, on recull tota mena de records íntims i públics, així com fets històrics i culturals en un espai on la poesia, tant la pròpia com la traduïda, la literatura, el país, hi afloren constantment i en forma part de manera inextricable. Cabria aquí la reflexió sovint plantejada sobre si els dietaris privats són obres que, en el fons, sempre aspiren a ser publicades. No ho discutirem. El cas és que Marià Manent pren part d'aquest material particular i inèdit i l'ofereix al públic en seleccions cronològiques i en part temàtiques, com ara l'Aroma d'Arts, sobre els seus records de joventut, o Montseny, Zodies d'un paisatge, de l'any 48, i El vel de Maia, Premi Josep Pla 74, que recullen parcialment l'experiència de la guerra quan Manent, amb la família, es refugien en un mas aïllat al Montseny, prop de Viladrau. Resulta significatiu que l'obra de Marià Manent, inclosa dins de la col·lecció de les millors obres de la literatura catalana, fos precisament una selecció del dietari, sota el títol Dietari dispers 1918-1984. Els records que s'hi troben recollits són ocasions evocats també en la seva poesia. A la meva filla Maria, quan tenia 1 any en temps de guerra. Se'ns acosten al ràfec les branques de l'avet i lluny, quin so pregon fa estremir la finestra. És trista la muntanya, el cor del fred, i és trista aquesta olor de la pobra minestra. Com l'arrel, com el fruit en la boira de l'hort, damunt la cina clara vas nodrint-te, adormida, i s'assembla al silenci de la mort, aquest tebi silenci de la vida. Tots els textos del dietari destil·len una poesia semblant. Veiem, per exemple, 19 de març de 1937, boira baixa muntanya. Davant de casa, una cogullada parada en un pomeret canta bell cor. Les pruneres i els presseguers florits es destaquen del gris morat de la muntanya. O de 8 de novembre de 1938. Tot avui s'ha sentit fortíssim el bombardeig de l'Ebre. Alternaven els trons llargs, terribles, de l'aviació amb les detonacions espaiades de l'artilleria. Mentre dinàvem, els vidres han vibrat repetidament. Seria incompleta la figura de Marià Manent si no esmentéssim les seves traduccions directes d'autors anglesos com John Keats, Dylan Thomas, William Blake, Emily Dickinson o Samuel Taylor Coleridge, entre d'altres, que li van valer ser nomenat cavaller de l'ordre de més excel·lent de l'Imperi Britànic. Cal recordar també les seves versions de poetes xinesos clàssics. A més, i per concloure, la seva tasca com a crític literari i cultural, així com la seva activitat professional com a editor en empreses com Políglota i l'editorial Joventut, completen el retrat del nostre conciutadà d'avui, Marià Manent, que al final de la seva vida va merèixer la Creu de Sant Jordi l'any 1981 i 4 anys més tard, el 85, el més alt reconeixement de la nostra cultura, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes.